Ja fa més de 2 dècades que el Centro Cultural Andaluz Vicente Aleixandre de Sant Joan d'Espí ha anat enriquint amb noves propostes el seu pessebre vivent, un valent que recrea en aproximadament una trentena d'escenes el naixement de Jesús segons la tradició cristiana. Llevo ya años que estamos siempre en el mismo sitio, estamos en la parte de la caseta del leñador y bueno, somos toda la familia y hacemos migas de harina, que era bastante común en aquella época. Y disfruto viendo cómo los críos vienen y ven esa cara de felicidad y los abuelos, y los padres también, pero sobre todo los abuelos y los niños vale la pena verles la cara, por eso vale la pena estar aquí. Bueno, pues yo tengo que dar forma aquí a los hierros en la fragua, que se vea que es auténtico, y la verdad es que es auténtico, porque tenemos, ya ves, el yunque, tenemos el hierro y tenemos ganas de quedar bien. Llena mucho el hacer algo y que la gente te vea y que aportas algo al pueblo y que cada vez queda mejor. A més dels passatges bíblics més representatius, com l'Anunciació, el naixement o l'arribada dels Reis Mags, el pessebre de Sant Joan d'Espí es caracteritza per transmetre al visitant una autèntica volta al passat, amb escenes en les quals els oficis de l'època tenen un pes notable. Un any més han estat moltes les persones que han passat aquest Nadal pel Parc de Sant Pancràs. Pues a mí lo que más me ha gustado es que estuviera María y José con el niño donde nació. Que se expliquessin también cómo era antes la vida. A veure, és més que res com el pessebre que tenim a casa, doncs aquí veuen amb les diferents persones tots els diferents escenaris del naixement i l'Anunciació i els Reis. Els animals són molt grans, estan molt ben alimentats i la veritat és que hi ha bastants passatges, o no sé com es diuen, no? De capítols, i hi ha bastanta gent que hi participa. Home, als nens els encanta això que fan el pa, no? Fan les torrijas i ho poden agafar. I al meu nen li encanta el Niño Jesús, que li hem dit que estava molt tapat perquè feia molt fred. Un viatge 2.000 anys enrere que hem pogut fer del 24 al 27 de desembre, gràcies al centenar de persones que s'hi dediquen voluntàriament en cos i ànima. Aquest s'ha convertit en un dels pessebres més visitats de l'àrea metropolitana. Bring us something good, yes, now bring us something good, yes, now bring us something good, yes, now bring some out here.